Avui volem convidar a l'exposició La llum del fragment de Rafael Turcosta. És una mostra retrospectiva que recull per primera vegada la seva obra des de finals dels anys 50 fins als nostres dies. La lectura que vos proposam vincula la seva pràctica artística a l'escriptura autobiogràfica entesa com a memòria. Rafael Turcosta escriu entre finals dels anys 90 i principis dels 2000 un llibre que recull les seves vivències com a infant durant la Guerra Civil a Eivissa. La seva família va ser una de les més durament represaliades. La seva pintura és un exercici constant de recerca d'allò essencial, despullant-se de tot allò que és superflu a la recerca de la unitat bàsica geomètrica com a metàfora de la persona i de la llar banyada per la llum blanca de la seva Eivissa natal. Començam el recorregut amb aquest grup de pintures de finals dels anys 50 que tenen certs elements o certs referents figuratius, rostres, màscares i que mostren clarament l'herència informalista de Turcosta. A la recerca sempre del seu llenguatge anirà introduint signes, grafies, escriptura, fins a arribar a unes obres clarament dins la tendència de l'abstracció lírica i una primera aparició del color blanc. A partir de mitjans dels anys 70 anirà deixant enrere aquestes formes abstractes de caire orgànic, també els colors plata que ens retornen el reflex de nosaltres mateixos, per passar a simplificar el seu llenguatge i ordenar la totalitat de la superfície pictòrica a partir d'elements geomètrics que defineixen la composició. Són unes obres que marquen un contrapunt i que suposen l'inici de la configuració d'un vocabulari propi a partir de la inclusió de solcs, esquerdes, fissures, en un treball per capes, a la manera del collage, en què superposa els blancs, bé per capes de pintura o bé per fragments de paper que encolarà a la tela i que d'alguna manera semblen amagar alguna cosa al darrere, la presència d'una ferida oberta, de l'amagament d'un dolor. A la vegada també utilitza punts de sutura, relleus matèrics que semblen concentrar alguna cosa al darrere que lluita per sortir de la tela sense aconseguir-ho. Són obres amb un predomini ja gairebé absolut del blanc que ens situen en la pròxima dècada que ocupa el segon espai d'aquesta exposició i en el qual podem veure una selecció d'obres que se corresponen amb els anys 80. Gairebé totes elles presenten una demarcació especial a partir d'elements rectilínids, segments, que configuren espais geomètrics que en aquest cas remeten a la figura d'esquadrat i que a la vegada al·ludeixen a la planta de l'arquitectura tradicional eivissenca, el cub, el rectangle. A la vegada també ens parla de les parets d'aquestes cases, parets, murs de cal que ha quedat bufada per l'humitat de la mà i que mos parlen de protecció, però també mos parlen de tancament, d'alguna cosa que hi ha al darrere i que vol sortir. No només trobam aquestes referències a les parets de la casa, a l'arquitectura estructural, sinó també a elements arquitectònics de tancament, com puguin ser finestres, portes, persianes, en un treball que segueix amagant el cromatisme, com qui amaga històries que passen al darrere de tots aquests elements. Tant parets com elements arquitectònics recullen històries, recullen la memòria tant individual com col·lectiva. Cap a finals dels anys 80 i ja en els 90, Turcosta començarà a treballar amb obres de gran format que desemboquen en la darrera sala de l'exposició que recull l'obra recent del pintor fins a l'any 2011. Són obres de gran càrrega poètica en les que Turcosta ha aconseguit despullar-se de tot allò superflu, arribar a l'expressió essencial i trobar un equilibri
una reconciliació entre la forma i el contingut a partir de construccions en les quals dialoga la geometria amb un predomini absolut del blanc i dels blancs en uns supòsits que l'acosten al minimalisme. L'exposició La llum del fragment es complementa amb diversos materials que permeten un apropament a l'univers creatiu de Rafael Turcosta i podran veure esbossos, dibuixos, quaderns d'artista, catàlegs i correspondència amb poetes amics com Alberti, Maria Villán Gómez o Vicente Valero.